avui acabem d'inaugurar un mercat de Nadal que ara en aquest temps se fa per tots els llocs, però en especial a Santanyí. Ahir tenim una cinquantena de paradetes, totes nadalenques. Ahir tenim una paradeta pels infants del centre jove que poden fer un fotogol i poden fer el que sigui. Tenim una parada també del Consell d'Infància i Adolescència, parades dels comerciants del poble que han sortit aquí a fer Nadal i perquè vingui molta de gent a comprar. A la Constitució tenim una carpa muntada, allà on hi tenim diferents actuacions. Ara mateix ha acabat l'associació Mitja Lluna, que de Vall de Bot. Ara unes nines que fan ball modern també actuaran. Després un concertasso en la coral de la tercera edat, de la gent gran d'aquí de Santanyí, i acabarem amb una audició de nadalenca de l'Escola de Música, dels més petitons fins als més grans. Bueno, les paradetes que han sortit dels nostres comerciants de Santanyí, allà on mos es posen des del menjar, des de l'alimentació, la roba, artesania, artesania de bisuteria, artesania de ceràmica, artesania llumínica, fins i tot hi tenim quadros i fotos. També he inaugurat un betlem a l'Ajuntament que està fet per nins dels col·legis de Santanyí, de tots els col·legis que conformen el municipi de Santanyí. Són 7 o 8 quadres que ha fet cada col·legi, els han duit aquí, els han muntats a dins l'Ajuntament. I també avui, després de l'inauguració d'aquests betlems, han donat un premi a un concurs que han fet de dibuix, que seran els dibuixos que faran els cartells per dia que venen els Reis. Això és important per nins. Els que ha guanyat aquest concurs serà el que anunciarà la venguda dels Reis del proper dia 5.